Dia, nens i nenes, nois i noies de l'escala. Mireu, avui us vull ensenyar les gallinetes, els pollets, perquè encara són pollets, com descansen. Han menjat, han begut aigua i ara descansen. Vull que us hi fixeu en el cul i les plomes que tenen. Encara no tenen totes les plomes formades i no els hi han sortit totes. Això significa que encara són pollets, els estan creixent. El dia 30, que em sembla que serà el dilluns, faran 2 mesos. Això vol dir que encara són pollets. Encara fan piu-piu, encara que veieu que són grans, El seu so és de pollet. Vaja com corre. I aquesta és l'Antonieta, que és la seva tieta, que és la gallina. Estan aquí sota amagats. Perquè quan tenen molta calor s'amaguen a sota de la caseta que els hi toqui l'ombra.